Aquest llibre és el complement del monument del Memorial Democràtic que vam inaugurar a l'abril del 2019 i que recollia totes les víctimes de la Guerra Civil i la repressió franquista. Hem recuperat una mica la memòria d'aquesta gent oblidada, la memòria i crec que la dignitat de totes aquestes persones que van morir durant la Guerra Civil i després, finalment, altres que el franquisme va assassinar a la postguerra. Per tant, hem fet un intent de recuperar les biografies i, al mateix temps que recuperem la biografia, recuperar la memòria i la dignitat i l'honor d'aquestes persones. L'Arxiu Municipal i el Departament de Patrimoni de l'Ajuntament porten molts anys treballant en memòria històrica tant a nivell fotogràfic, a nivell documental, a nivell de fer treballs com aquests, de llibres, d'exposicions, que al final s'estan donant un contingut del que ha estat la ciutat, no? Per totes les societats la memòria històrica és molt important. Primera, per recordar els camins que hem fet per arribar on estem. Tota la nostra història és la que al final ens porta en el moment que estem avui. I per altra part, per recordar també a les persones que van viure aquells fets, els que siguin al llarg de la història. I per tant, ens dona per una part aquesta trajectòria i per altra també és un element per valorar, per pensar, per reflexionar a l'entorn dels errors que amb el passat s'hagin pogut cometre.